Bon dia, som en Pep. Bon dia, soc la Maite. Bon dia, som Marina. Bon dia, soc en Àngel. Us vam contar un conte, se titula La caputxeta vermella. Caputxeta, vols donar els pastís a la Pedrina que està malalta? Sí, ara me pos la caputxeta vermella. No t'entretenguis de vergonya. Vale. Caputxeta, on vas? A la casa de la meva padrina, dur-li un pastís que està malalta. Si vas per aquest camí, arribaràs més ràpid. Toc, qui és? Som la caputxeta vermella. Toc. Passeu, caputxeta. Quines orelles més grans? Padrina, quines orelles més grans que tens? Són per oir-te millor. Padrina, quines mans més grans que tens? Són per tocar-te millor. Padrina, quines dents més grans que tens? Són per menjar-te millor. Auxili, el llop me vol menjar! Què passa? Aquest renou, qui és? És un llop. Que pageta una niña. Pum! Moltes gràcies per ajudar-me. I la padrina? Padrina! Soc aquí, a l'armari. Ayudeu-me. Oye, apurate que se ha pegado el sí. Ahora no podem menjar el pastito.